Benvinguts i benvingudes al tercer programa de DDGI Televisió. Un dijous més us animem a acompanyar-nos en un viatge per la Diputació de Girona. En el programa d'avui rebrem al plató el vicepresident segon i diputat de Cultura, l'Albert Piñeiro. I a la segona part del programa anirem a veure alguns dels exemples de tota la tasca en matèria cultural que du a terme la Diputació, com el projecte Tàndem, escenaris especials i la banda del veïnat. I acabarem visitant les obres de recuperació de la vila romana de Sarrià de Ter. Comencem! Doncs comencem aquesta entrevista en aquest programa de DGI.tv, en aquest cas, com heu pogut veure, amb l'àrea de cultura. Avui és el que ens centrarà, perquè aquí ens acompanya és el vicepresident segon, portaveu del govern, responsable de l'àrea de cultura, Albert Piñeiro. Benvingut en aquesta entrevista. Moltes gràcies. Tenim 12 minuts, l'àrea és abastíssima, per tant, si li sembla, anem directe al gra. Li faig una pregunta que, de fet, és molt poc periodística, però, com saben, les persones que ens veuen, l'objectiu és conèixer què fa la Diputació de Girona en les seves diverses àrees, i, per tant, és què és i què fa l'àrea de cultura de la Diputació, per després anar concretant una mica més. L'àrea de cultura és una de les àrees grans de la Diputació i de les àrees potents. Destinem un pressupost de 18,2 milions d'euros. Ens agrupem a l'entorn de 5 grans serveis, l'àrea de cultura pròpiament dita, que bàsicament aquí és el suport a totes les iniciatives culturals que hi ha a la nostra demarcació, que són moltes, de les que fan els ajuntaments, com els que fan les associacions i entitats, com les que fan les empreses culturals, i també tot el suport a la creació artística. Tenim l'àrea de comunicació cultural, el que col·loquialment en diguem publicacions. Aquí bàsicament fem dues coses, tot el suport al món editorial i a la vegada també les col·leccions que nosaltres fem, els quaderns de la revista de Girona, la revista de Girona, la col·lecció Josep Pla, per exemple, són les monografies locals que anem editant de cada poble. Aquí una mica a través de la publicació doncs donem a conèixer i difonem doncs tota l'obra literària relacionada amb comarques gironines i a la vegada també tot el patrimoni i el que és la nostra demarcació. Tenim el servei de biblioteques, que és conjuntament amb la Generalitat el suport a tota la xarxa de biblioteques de la demarcació. Les biblioteques són un dels equipaments més ben valorats per la ciutadania. També tenim un centre específic que és l'INSPAI, el centre de la imatge de la Diputació de Girona, que ens cuidem de dues coses, bàsicament, la gestió de fons fotogràfics, el fons Farnioli, per posar un exemple, i també a la vegada la promoció i la difusió de la fotografia. I finalment tenim una àrea, que és l'àrea de monuments. Amb exposicions, amb joves fotògrafs, no? que sovint, diguéssim, exacte, hi ha a Casa de Cultura. Exacte, per exemple, sí, a Casa de Cultura fa poc vam veure l'exposició del guanyador dels joves fotògrafs, i finalment, com deia, tenim l'àrea de monuments, que bàsicament ens dediquem a la rehabilitació i conservació del nostre patrimoni històric-artístic, que és també molt ric en la nostra demarcació, i ho fem de dues maneres, doncs ajudant a tots aquells que rehabiliten patrimoni històric, ja sigui castells, ja sigui cases, sigui edificis singulars, ja siguin esglésies, i a la vegada també tenim una brigada pròpia, que algunes obres doncs les executem nosaltres directament, doncs com per exemple el que hem fet al castell de Rocabruna o a Sant Llorenç de Sous, que ho fem a través de la nostra brigada. Com es concreten aquests objectius estratègics, no? Una mica concretant quines les línies estratègiques, les línies prioritàries, en aquest cas de la Diputació de Girona, en l'àmbit de cultura. Bàsicament es podria resumir en que la cultura és un dret, és un dret universal. A més a més, som més conscients que mai que la cultura és necessària. I, per tant, el nostre objectiu pràcticament el podríem resumir només amb una frase, que és l'accés universal a la cultura. El nostre objectiu és que tothom pugui accedir a la cultura, que ho puguin fer especialment aquells col·lectius que tenim identificats que tenen, per diferents raons, més dificultats per accedir a la cultura, que seria el cas, per exemple, de les persones joves, de les persones amb risc d'exclusió social o cultural, de les persones nouvingudes, tots aquests col·lectius que els hi costa més accedir a la cultura que hi puguin accedir, les persones amb diversitat funcional, les persones amb discapacitat. Sí. També, a la vegada, que no només la gent pugui accedir a la cultura, sinó que siguin creadors i partícips, per tant, també que la gent no només sigui el lector, l'espectador passiu que va a un espectacle, sinó que també siguin creadors de cultura. La igualtat de gènere, que és molt important, i aquest element inclusiu que té la cultura. Per tant, que tothom pugui accedir a la cultura seria el resum del que nosaltres pretenem i la cultura com un dret. Després, això a la pràctica ho podem anar desglossant amb altres objectius, no? La igualtat en l'educació, la preservació i la conservació del nostre patrimoni cultural i dels nostres equipaments, les polítiques efectives de gènere en matèria cultural, incentivar la creació artística, l'activitat cultural.
Tot això ho aniríem desglossant, però es podria resumir amb aquesta frase: accés universal a la cultura i la cultura com un dret universal. Parlava d'inclusió. Quins són els exemples que treballa la Diputació de Girona per garantir aquesta inclusió en el món cultural? Hi ha moltes polítiques públiques a través de les quals nosaltres podem desenvolupar inclusió social i aconseguir inclusió social. L'esport és una d'elles, la cultura n'és una altra, n'és un dels exemples molt evidents. Què vol dir inclusió? Inclusió, per exemple, és molts projectes que fem, per exemple, el projecte Vitamina. El projecte Vitamina el que pretén és que en entorns vulnerables tinguem referents que siguin motors de canvi, de transformació social, i també referents culturals i referents educatius. O, per exemple, en el cas dels barris de Girona Est, que són barris amb una realitat sociodemogràfica una mica més complicada, tenim un projecte que fem amb la Fundació Girona Est i amb la Fundació Catalunya La Pedrera, que és el projecte Tàndem, que aquí, bàsicament, en els centres escolars dels barris de Girona Est, a través del teatre i de les arts escèniques, també que serveixin com a element d'integració. També en els barris de Girona Est, amb Fundació Cases de la Música, en desenvolupem un, que es diu Música a l'Est, i que bàsicament aquí el que pretenem és en els infants i els joves que estan a la franja 7-12 anys, introduir-los a la música. També la música és un element d'integració. Aquest bàsicament ho fem amb el que serien els instruments de la Big Band i de la música negra, i per tant també això és una cosa que fem, la música com a vehicle també d'integració social. El mateix ho repliquem a Salt, en aquest cas ho fem amb l'Escola de Música Moderna. Bàsicament, a Salt, que també és una ciutat que té una realitat sociodemogràfica complexa, doncs intentem que els infants s'apropin a la música. En aquest cas, per exemple, amb l'Escola de Música Moderna ho fem amb els alumnes de quart de primària de diferents centres escolars de Salt. En aquest cas, el projecte es diu La Banda del Veïnat. La Banda del Veïnat, bàsicament, és introduir-los a la música amb el que serien els instruments d'una banda, del vent metall. I després, a més, el que deia al principi, de que la cultura l'hem d'entendre no només com un espectador, sinó com un actor actiu. Per exemple, tenim un projecte que a nosaltres ens agrada molt, que es diu Escenaris Especials, que bàsicament aquí el que intentem és que persones vulnerables, amb diversitat funcional, amb discapacitat física o sensorial, o persones que han estat en tractament per deixar algunes addiccions o drogodependències, o persones que tenen trastorn de l'aspecte autista, per posar algun exemple, aquestes persones puguin pujar dalt d'un escenari, siguin creadors d'espectacles teatrals i d'espectacles d'arts escèniques, i per tant canviem els rols i passen de ser l'espectador a ser l'actor. I accés universal a la cultura o inclusió també vol dir portar la cultura a tot arreu i aquella gent que no hi pot accedir. I abans esmentava uns quants col·lectius, però hi ha moltes altres realitats. Volia fer una doble pregunta, una mica. Com s'aconsegueixen aquests objectius? Com es treballa per aconseguir aquests objectius d'arribar la cultura a tot arreu, la inclusió? I em sembla que dos elements importants són els continents, per tant, els edificis que poden permetre desenvolupar alguns projectes, i els continguts, una mica en aquest paràmetre. Sí, de fet, per fer cultura necessitem dues coses. Necessitem continents. Els continents serien els equipaments, els llocs o l'espai on hi ha activitat cultural. Aquí tenim molts exemples, no? Què serien els continents? Alguns són propis, per exemple, el Conservatori de Música Isaac Albéniz de Girona, on hi fem no només la part d'escola de música, sinó la part del grau professional de música, de primer a sisè de grau professional. És a dir, pràcticament deixem els alumnes, ja només els hi queda anar al superior, que seria la titulació universitària. Tenim la Casa de Cultura, que la Casa de Cultura doncs intenta cultivar totes les disciplines artístiques i crear continguts culturals de qualitat, i que a més aquests continguts culturals de qualitat després els puguem exportar pel territori. El mateix tenim a Salt, amb Casa de Cultura Les Bernardes, que jo sempre dic que Casa de Cultura Les Bernardes és com una casa de cultura, però molt centrada en el que en podríem denominar art i pensament contemporanis. Per tant, aquests són equipaments que nosaltres gestionem directament, però d'equipaments en tenim molts. Tenim tota la xarxa de biblioteques, tenim tota la xarxa de museus. Nosaltres som pioners com a demarcació de Girona, amb qui aquí vam crear la primera xarxa territorial de museus de les comarques gironines per col·laborar tots els museus, que són molts d'aquí la nostra demarcació, i treballar en xarxa.
tenim tots els equipaments de l'ESPEM, del sistema d'equipaments escènics i musicals, que serien els teatres, els auditoris, les sales de concerts que tenim per tota la demarcació i a tots els pobles i ciutats. I després tenim tot un seguit d'equipaments estratègics repartits per la demarcació, amb què també col·laborem. Doncs aquí tenim els llocs que fan els grau professional de música, com pugui ser el Conservatori de Música dels Pirineus a Puigcerdà, o com pugui ser l'Energia de Palafrugell, o tenim l'Escola de Música de Dansa de Celrà, que és l'únic equipament municipal de dansa que tenim a la demarcació, o aquí la Marfà, aquí a Girona, o a Girona tenim molts, tenim l'Auditori Palau de Congressos, tenim la Sala La Planeta, tenim el Galliner, etcètera. I per tant, tenim a Banyoles la Factoria d'Arts Escèniques, que és una factoria també de creació teatral. Tot això són els continents. Però els continents, si no hi posem res a dintre, són una carcassa buida, perquè amb un equipament, si tenim un teatre o un auditori i no hi fem res, al final acabarà sent un edifici mort. Per tant, és molt important el que s'hi fa a dintre, no? Perquè és el que permet realment que la gent accedeixi a la cultura i que la gent a la vegada pugui crear. I per tant, aquí, nosaltres bàsicament el que fem és ajudar a tothom que fa continguts. I qui fa continguts? I qui els fan aquests equipaments? I no només en aquests equipaments. Els fan els ajuntaments. Nosaltres som una administració, sobretot, de suport als ajuntaments. Per tant, els ajuntaments són un dels grans programadors d'activitat cultural a la nostra demarcació. El fan les empreses culturals. Nosaltres, per exemple, som una demarcació on és especialment rica en festivals culturals. I en podríem posar mil d'exemples, el Festival Temporada Alta, o el Sismògraf, o les Dansa, o els de l'Estiu de la Costa Brava, el de Cap Roig, el de Portaferrada, el de Torroella de Montgrí. Doncs festivals, som un territori especialment ric. Tenim una part d'activitat cultural que la crea l'associacionisme. L'associacionisme són les entitats culturals, els grups de teatre amateur. Tot aquest teixit associatiu també és molt important perquè hi hagi activitat cultural a la nostra demarcació. Tenim també tota la part que és molt important de cultura popular. Nosaltres intentem ajudar a totes les iniciatives de cultura popular que hi ha a la demarcació, és igual les enramades d'Arbúcies o la processó ara que ve Setmana Santa, la dansa de la mort a Verges, o tot el que fem de música de cobla, amb l'objectiu que la cobla no la veiem només com un grup que toca sardanes, sinó que amb una formació de cobla es pot fer gairebé qualsevol gènere musical. I sobretot tenim dos xarxes que són potents, una que és el Catàleg Escènics, que aquí el que intentem és que aglutini tota l'oferta amateur i professional de la demarcació de Girona, per tant, potenciar els grups que creen de la demarcació de Girona. I després tenim una col·laboració amb la Generalitat, que se'n diu el programa.cat, que bàsicament aglutina tota l'activitat professional. És a dir, que hi hagi companyies professionals de música, de teatre i de dansa que creen i que fan activitat cultural i que són les que ens omplen aquests continents que deia abans i, per tant, ens fan les obres de teatre, els concerts o els espectacles de dansa als nostres equipaments. Ara li demanaré un impossible, que és que si en un minut em pot explicar tot això que fan des de l'àrea de cultura, com s'ha hagut de replantejar amb una pandèmia com la que tenim entre nosaltres, si això canvia molt la manera de treballar de l'àrea de cultura per fer arribar aquesta cultura arreu del territori. La cultura ha canviat amb la pandèmia, segurament ha accelerat alguns canvis que probablement haurien vingut. Primera qüestió, ens hem adonat que la cultura no només és segura, sinó sobretot que és un bé essencial i necessari. Durant la pandèmia ens ha acompanyat molt la cultura en aquest confinament, la lectura, la música, etc. Per tant, la cultura és un bé primordial. Segona, la cultura s'ha hagut de transformar i, per tant, algunes coses que en principi han estat un hàndicap també ens donen algunes oportunitats. Per exemple, tot el format virtual, el format telemàtic, ens ofereix la possibilitat d'arribar a nous públics. Jo aquí sempre dic que hi ha determinats espectacles que la presencialitat és molt important. Anar a veure una obra de teatre o un concert en viu és un espectacle únic i irrepetible, però, per exemple, quan fem determinades conferències o un club de lectura, això ho podem fer de manera telemàtica sense perdre valor afegit i que arribem a molta més gent. I penso que la pandèmia ens farà fer algunes transformacions en el sector cultural que probablement ja haurien vingut i que la pandèmia les accelerarà. La cultura ha patit molt, nosaltres l'hem hagut d'ajudar. Es va acabar de manera abrupta molta activitat en viu. Per contra, també és dels anys que més s'ha creat. Això ho veurem ara, que aviat hi haurà els Premis Enderroc aquí a Girona. Veurem que és l'any que hi ha hagut més creació musical, per tant, també ens ha donat algunes oportunitats. I, com deia, accelerarà alguns canvis i hem de ser capaços de trencar alguns tabús que tenim en matèria cultural. I poso només un exemple perquè s'entengui. Fa uns anys, si ens haguessin dit fa 30 anys enrere que una persona amb discapacitat física podria participar en una competició d'esquí, fer una cursa de descens, no ens ho hauríem cregut. I avui
Per exemple, no ens estranya que hi hagi tot l'esport paralímpic i, per tant, que això sigui una cosa, i l'esport adaptat, molt normalitzada. Doncs hem d'aconseguir que la cultura arribi a tothom, i un dels grans reptes, que encara tenim un gap important, el tenim amb totes les persones amb discapacitat i amb diversitat funcional. Per exemple, al conservatori estem intentant ja treballar perquè la música la puguin fer i la puguin crear les persones amb diversitat auditiva. Això ens sembla ara impossible, però és el mateix que passava amb l'esport fa 30 anys. I, per tant, la pandèmia ens ha fet assumir el valor important que té la cultura com a bé essencial, ens ha creat molts hàndicaps, ens ha donat algunes oportunitats, es crea molt i ens farà trencar alguns tabús. Doncs Albert Piñeira, vicepresident, responsable de l'àrea de cultura, gràcies per aquest esforç enorme de comprimir en un quartet d'hora tot el que feu a l'àrea de cultura. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs aquí ara a ddgi.tv podem veure sobre el terreny algun d'aquests projectes de l'àrea de cultura de la Diputació de Girona. Endavant, Helena. La tasca en matèria cultural que du a terme la Diputació de Girona és molt àmplia. Avui us destacarem tres exemples: la banda del veïnat, el teatre com a eina d'adaptació social i el projecte Tàndal. Comencem amb el projecte de la banda del veïnat. Montserrat, explica'ns com va començar aquest projecte i en què consisteix. Nosaltres vam ampliar els nostres seus aquí a la Coma Cros i per donar servei a la gent de Salt com a escola, com a servei artístic. I llavors en Xavier vam contactar perquè nosaltres també teníem moltes ganes de portar la música a l'escola, una mica amb la filosofia de la Edu 360, per obrir possibilitats a tothom a que doncs, formés pas d'una banda o aprenés un instrument de música. A mi també tinc a l'Eduard Prats, que és un dels professors que ensenya en aquests alumnes. És difícil ensenyar a tocar un instrument des de zero? No és difícil i, a més, he de dir que si no saben música tampoc és cap problema. Ho fem a través molt de lo vivencial, de l'escolta. Escoltem la música com podem estar escoltant ara el Happy, que és un dels temes que toquem. L'escola el posa cada dia a la sirena i els hi va entrant. El van cantant, que és molt important també cantar-lo, i després simplement diem, són aquestes notes, i a poc, doncs, les anem practicant. Aquí tinc a mi una petita demostració de la banda del veïnat. Com et dius? Jo em dic Gabriel. I quin instrument toques? La caixa. Et sembla si em fas una petita demostració? Sí. Doncs endavant! Genial, fantàstic, molt bé. Per aquí tenim un altre membre. Quin instrument toques? El trombó. I el teu nom, que no te l'he demanat? Em dic Reihana. Et sembla si ens fas una demostració? Sí. Doncs endavant, mascareta fora i tu mateixa. Ostres, quin nivell que teniu en aquesta banda. Per aquí, com et dius? Em dic Fàtima. I quin instrument toques? El saxofon. Una demostració, t'atreveixes? Sí. Endavant. Uah, fantàstic, molt, molt bé. I per aquí, a qui tenim? L'Adam. Quin instrument toques, Adam? La trompeta. Una petita demostració, què, t'atreveixes en directe? Vale. Va, tu mateix, endavant. Ostres, quin nivell que té aquesta banda. Escolteu, nois, a mi m'agradaria aprendre alguna coseta. Us sembla si em feu unes quantes classes? Vale. Sí? Doncs vinga, aquí em quedaré aprenent una miqueta a tocar algun instrument.
Seguim amb el projecte Escenaris Especials, un projecte que promou el teatre en persones en risc d'exclusió social. Per explicar-nos amb més detall en què consisteix aquest projecte, tenim l'Anna. Explica'ns, en què consisteix el projecte? Hola, bona tarda. Doncs Escenaris Especials, fa 15 anys que fem teatre en risc d'exclusió social, persones en risc d'exclusió social. El que fem és teatre amb ells. Llavors, nosaltres el que ens interessa de treballar amb persones en risc d'exclusió és sentir les seves veus. Llavors, el que oferim és un servei en diferents fundacions i associacions de la província de Girona i oferim classes de teatre, purament. No fem ni teatre terapèutic, sinó que creiem que el teatre és terapèutic en si. En quins espectacles esteu treballant? Sí, nosaltres normalment creem un espectacle a l'any, al final de curs, que anem creant durant tot el curs amb els nostres alumnes. Llavors, aquest any el que estrenarem és vídeos domèstics, que cada grup ha creat una petita història, que la Clàudia Barberà, la nostra videògrafa, ha anat gravant tots els curs i es presentaran el juny i el juliol a Girona i a Banyoles. Estic molt contenta perquè estic embarassada, serà el meu primer nen. Avui nosaltres assistirem a una d'aquestes classes. Què és el que podrem veure i a qui ens trobarem? Sí, avui veureu la classe de Fundació Estany. És un col·lectiu que tenen discapacitat intel·lectual i que fa molts anys que fem teatre amb ells. És una fundació d'aquí a Banyoles. I veureu una mica l'acabar del procés de creació del curtmetratge que gravarem a principis de juny i que ara amb la Tere Solà doncs, veureu com estan, com acaben de crear la història. Amb quin col·lectiu de persones treballeu? Sí, treballem en diferents col·lectius que estan en risc d'exclusió social o que nosaltres creiem que no solen sortir en el centre de les escenes. No? Pues treballem amb persones amb discapacitat intel·lectual, amb diversitat funcional, treballem amb persones que estan superant una drogadicció, estem treballant amb persones amb autisme i amb un grup de joves que tenen deficiència neuromotora i necessitats educatives especials. Amb tots ells, que són diferents col·lectius i associacions que treballem tant de Banyoles com de Girona, fem classes de teatre. L'últim projecte cultural que descobrirem en el programa d'avui és el projecte Tàndem. Per aquest motiu hem vingut a l'escola La Font de la Pólvora. El projecte Escoles Tàndem és un projecte que va començar ara fa 10 anys i han passat per ell 18 escoles que el que fem és posar una escola que té ganes d'innovar, transformar-se i fer les coses de manera diferent per donar millors oportunitats als nens i les nenes de l'escola, treballar plegats amb institucions de referència de diferents àmbits. En aquest sentit, hem fet tàndems amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb el Teatre Nacional, amb el Mercat de les Flors, l'Institut de Recerca Biomèdica, bé, diferents fins a arribar a 17 institucions diferents. I aquí a Girona, que fem a Girona Est, les tres escoles del barri de Girona Est, que fem un tàndem amb Temporada Alta, la Fundació Ciutat Invisible. Llavors intentem aplicar les arts escèniques com a eina per transformar l'educació de les escoles. I a partir d'aquí, doncs, el primer any identifiquem, revisem, mirem, proposem, el segon any ja comencen a passar coses, ja estem veient aquí, per exemple, que aquesta setmana hi ha activitats inspiradores sota el motiu de la llum, però tot això que està passant aquesta setmana és perquè és l'inici de la manera de treballar per projectes. L'escola, a partir de la setmana que ve, els nens i nenes hauran estat inspirats durant aquests dies amb el tema de la llum, i aportaran i decidiran quins projectes volen dur a terme durant les properes setmanes. Aquesta setmana artística és, fem diferents activitats, hi ha tallers,
Hi ha espectacles, hi ha instal·lacions muntades i els nens van passant per totes aquestes. Però això després es complementarà amb el treball a l'aula de les mestres. I pensem que a través de l'art, que és el que estan treballant des de que fem el projecte i ja és el segon curs, és una manera, no?, com més atractiva, no?, d'arribar en el tipus d'alumnat que tenim nosaltres. Doncs jo penso que és una manera de motivar-los, no?, per millorar l'aprenentatge, no?, perquè no vegin que tot són classes tradicionals, que això els hi costa molt, estar en una aula doncs, asseguts, vulguis que no, costa, val?, perquè són molt moguts i tenen, bueno, la capacitat d'atenció és força reduïda, depèn, no?, i llavors d'aquesta manera, no?, és poder aprendre coses, però a partir d'activitats maques, no?, d'activitats que no s'esperen, i que, bueno, que vegin que aquesta escola doncs, també té aquest tipus d'activitats i que es poden fer. I a més, bueno, el fet que vinguin artistes, però vulguis que no, no, per ells també doncs, és un... Ostres, la nostra escola, no, doncs, fa aquestes activitats. I per acabar el programa d'avui ens hem traslladat a la vila romana del Pla de l'Horta, a Sarrià de Ter. Aquest jaciment que veieu aquí al darrere és un dels més ben conservats del nord-est de Catalunya. I les excavacions que s'han fet fins al dia d'avui han posat al descobert més de 1.000 metres quadrats de superfície. Per conèixer una mica més la història d'aquesta vila romana tenim amb nosaltres en Narcís, l'alcalde de Sarrià de Ter. Narcís, com es va descobrir aquesta vila romana que tenim aquí al darrere? Bé, la descoberta d'aquesta vila romana hem de remuntar als inicis del barri del Pla de l'Horta en l'era moderna i aquí darrere on estem hi havia d'anar-hi un bloc de pisos i a l'hora de començar a fer els fonaments doncs, va aparèixer totes aquestes restes o una part i el van, diguéssim, tornar a parar i van continuar cap a l'altre costat. A partir d'aquell moment es va quedar una mica en stand-by i al cap dels anys s'ha anat fent després precisament amb la Diputació i també amb la Universitat de Girona, doncs, jornades arqueològiques per poder-lo anar dinamitzant, com estem ara en l'actualitat. Nosaltres també tenim en Lluís Bayona, cap de Monuments de la Diputació de Girona. Lluís, ara mateix ens trobem a la sala principal, no? Seria, és el primer que vau descobrir en la primera excavació que es va fer. Bé, sí, aquí es va començar les excavacions el 2006, de forma que no han estat interrompudes, i aquí és on es comença això el 2006, amb la universitat i amb el projecte Gerunda, que agafa també Sant Julià de Ramis i Viladoreig. Després, això va avançant durant 2-3 anys, totes les troballes que han sortit amb aquests paviments i amb parts de mosaics queden a l'aire lliure, es protegeixen, es tapen, però les parets verticals comencen a patir, tots els morters es van degradant i anem fent un planteig de dir hem de protegir això a mesura que anem fent. Poder aquest procés que ha estat així és el que dona peu que tinguem una part coberta, una altra part no coberta, perquè avui això encara està en vida, diguéssim, encara s'està excavant. Ei, Anna, perdona que et molesti, et veig aquí molt entretinguda. Explica'm, quantes excavacions heu fet? Doncs bé, des de l'any 2008 s'ha vingut fent entre una i dues campanyes anuals aquí a la vila. Per tant, ja estem parlant de que ja fa força anys i s'ha fet força feina en aquest jaciment. Ara mateix, on ens trobem? Ara mateix ens trobem, doncs mira, tenim aquest eix, en aquesta zona d'aquí trobem la part d'habitatge de la vila, tenim tot un seguit d'habitacions pavimentades amb mosaics i aquest concretament amb un sectile, amb unes peces de marbre d'importació. Veiem que és la part d'habitatge, la part més luxosa de tot aquest jaciment i si mirem a la nostra esquerra ens trobem amb la part productiva d'aquesta vila. És a dir, teníem aquestes dues parts, una d'habitatge i una de producció. Aquí concretament el que tenim és un gran dipòsit que té relació amb el prensat del vi.
Fins aquí el programa d'avui. Ens veiem el proper dijous per explicar una nova àrea de la Diputació.